Jo també, primo, te metes así a la cochera del Tartà. Estive que en tinto de verano, primo, ja porte huigos de tinto de verano sense gel. Porte un pet que ja no té ni calor ni fre, ni toca el pitxo ni toca la paret. Una barbaritat molt bona, primo. Saps què he vist este matí? A Ramón el Sobaco, la vi a 30 metros y le dije, Sobaco, fi de la gran puta, a veure quan te dutxes que des d'ahí t'olore. Desgraciat, pudent, fi de la gran puta, gorrino. Le dic quatre barbaritats i diu, pistacho, me deus diners. I dic, me deus què? I diu, me deus diners, me deus 24.000 pesetes. I dic, 24.000 què? I diu, 24.000 pesetes de tripis. I dic, primo, no sé si has aguartes diaris que la pejeta ja s'ha acabat, primo. La pejeta no té res que fer en esta societat ja, primo. Jo sóc un home del segle XXI, la pejeta ja no val. Y digo, eres poca, bro, no sé qué, no sé cuánto. Le digo, ¿cómo vas? Y digo, a treballar al mazo, treballar en el mazo de mecànic. I li dic, primo, no m'arribaràs al Prica? I diu, al Prica o al Carrefour? I dic, ni Carrefour ni Carromato, primo, això és el Prica de tota la vida, que ja tenia el plan fet. I arribat allí, primo, i saps què ha vist? A l'epidèmia. Resulta que jo havia anat allà, primo, en tot el plan en el cap, en el Carrefour, i portava unes malles del Tarta ben apretadetes del Decathlon, però per damunt portava el mono de jardinero seu d'ahir de l'Ajuntament. I arriba allí, meu primo, i me veig a mon pare l'Epi, i me'l veig en el seu millor amic, un xaval d'ací d'Alcira que li diuen José Garrigues, que allí és colom va i des d'apodo li diuen el Corfa, que el va conèixer ahir en Manuel, que allí té colom sell. I me veig a l'Epi i al Corfa, i me pare me diu a l'Epi, què estàs treballant de jardinera? I jo no sabia què dir-li, primo, perquè era un plan per portar ternera a casa del Tarta. I jo li dic, sí, estic fent unes horetes i tal. I dic, i ara que estàs en el descans? I dic, sí, para't a almorzar així. I dic, on està el teu equipo? I jo no sabia què dir-li, primo. I li dic, el meu equip ha parat així i ells se n'han anat a Mercadona. I s'ha quedat mirant-me. I jo per mi que dic, va, pues mira, per no discutir més, han seguit caminant i s'han anat ell i el xaval per callar. I res, he entrat al Carrefour, primo, a executar el meu plan. Lo primer que ha fet és anar a la secció de carnisseria, primo, entrecot de ternera que el tenen allà a 15,90 del Carrefour, i ha agarrat paquets i paquets i paquets d'entrecot, primo, en total 13 quilos d'entrecot de ternera. I els ha agarrat tots en el carro i me n'he anat a la secció de la roba. I agarre, primo, aparque el carro davant del proveedor i es comença a obrir els paquets i a agarrar els filetes i a estacar-me-los per dins de les malles, primo. Per els tobillos, per gemelos, per genolls, per els muslos, per els sous, la güera, el cul, tots els puestos, primo. I has començat a plenar-me, els 13 quilos d'entrecot me'ls ha clavat ahí, primo. Però enseguida eixit i me notava molt raro, primo. Quina sensació més asquerosa, primo. Molt desagradable. Pareixia que n'hi havia una família d'hipopòtamos xuplant-me les cames i xuplant-me la güera i els ous, i el cec i la regata del cul i tot. Un asco total, primo. Però dic, ai, què tens que fer? I has començat a caminar, no podia caminar ràpid perquè no me caigueren els filetes, i has començat a caminar cara a la caixa i entonces dic, hòstia, tens que comprar algo, perquè si no es tens que pagar, algo barato, he anat a la verduleria, he comprat una ceba i me l'ha ficat des d'una bolsa de plàstic i li dic a una senyora, soc on se trau el tiquet, i m'ha apretat un botó i me l'ha ficat ahí, i dic, ale, pa acá a la caixa, i me'n vaig a la caixa, primo, i havia minxat ahir per la nit, primo, que casualitat, com no havia fet sopar la mare del Tartà, m'havia minxat una lata d'ixes de alubias con chorizo, primo, que havia pillat barata del consum, i portava tot el matí tirant-me peix, primo. I arriba per ahir per la barra, per la d'això, ahir va per ahir per la caixa, i unes ganes de tirar-me peix, primo, impressionants. I dic, me cague en la puta mare, no vaig a tirar-me un pep perquè si no em podegaré tots els filetes. I arribat allí la caixera, una roja gordota, i me diu, només portes una ceba? I dic, sí, una ceba, què és? Dic que és il·legal o algo. I diu, no, no és il·legal.
Y di, no es ilegal, entonces cobra ya y dice de hacer preguntas, huele braguetas, y di, huele qué, y di que eres una hueleora, que no parece hacer preguntas, ¿a tú qué te importa si me compré yo una ceba o 3 kilos de caragols? Ale va cobra ya que parece una garrafa de gazpacho al valle. Y diu, què? Què m'has dit? Diu, per la teva informació al valle no fa garrafes de gazpacho. Y diu, pues entonces tienes que ser de la competencia, porque lo grandota y lo rocha que eres parece una garrafa de gazpacho. Ale cobra ya deixant de tocar-me collons. I m'ha cobrat, le pagates 22 cèntims i m'he anat, primo. I ha sigut una odinsea total. En el autobús, primo, se me caïen tots els filetes per les malles, i jo aguantant-los, primo, has començat a tirar-me pes que jo no he pogut aguantar-me més, i ha sigut un Cristo, primo, que flipes. Y arribat a casa de Marisa, arribat a casa del Tarte, y estaba allí doña Marisa, y le digo, doña Marisa, dóneme una bolsa de Mercadona, y me la dona y me la directe para el váter. Y digo, pero on va la bolsa de Mercadona al váter? Y dic, esperes, i ha entrat al váter, primo, i uno a uno, el filete fer filete, anar a rentar los tots en el grifo, primo, perquè m'havia tirat molts pets, i rentar-los en el grifo i secar-los en una toalla, primo, i els anar ficant en la bolsa de Mercadona. I així del cuarto de baño li dic, doña Marisa, així té 13 kilos de carrocha, para que no se queixe. Ara agarra tots i es congela, i va descongelant 1 quilo a la setmana, i ja tenim carrocha per 3 mesos. Ale, me'n vaig a dormir. I he anat per acabar, primo, m'ha fumat una L i m'ha ficat a sobar. I hasta ara que m'ha alçat, primo, i per celebrar-ho has començat a veure en Tinto de Verano. Ai.